Bé, considerem que no és un tema de debat, que ha hagut en la comissió una posició unànime de tots els grups polítics, però sí que és de veres que quan tractem el tema de les violències masclistes i de gènere no tenim que oblidar les xifres, són molt importants. No tenim que oblidar que el 2016 van haver 104 assassinades per violència masclista, que el 2017 estem parlant a hores d'ara de 84 morts i que, per tant, aquesta és una situació social que es demanava des de totes les associacions que fos una qüestió d'estat. Aquest pacte del Consell determina portar a terme aquesta qüestió d'estat i fer-la seua. És molt important la tasca que s'ha fet des de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, que va començar el treball en aquest pacte el 7 d'abril i el 7 de setembre aconseguia l'aprovació unànime de tots els partits polítics a les Corts, única aprovació unànime en tot l'estat espanyol, i que ara en aquest Ajuntament fem nostre també seguint en aquesta unanimitat. Són, com bé ha dit la companyera, 5 línies estratègiques, 293 mesures, amb 21 objectius que podrien resumir en un molt principal, que és que la violència masclista, el terrorisme masclista deixa de ser una qüestió domèstica, deixa de ser una qüestió de família i passa a ser una qüestió d'estat on s'impliquen totes les administracions, no són les administracions, sinó que el pacte està signat per 63 institucions, entre elles intervinents de justícia, forces i cossos de seguretat, organitzacions de la societat civil. És molt important que s'implique totes aquestes entitats, administracions públiques, inclús la ciutadania. Aquesta aprovació que portem avui per unanimitat comporta damunt un seguiment i un compliment del pacte de Sant Domènec, on un dels seus punts significava convertir Xàtiva en una ciutat violeta. Seguint el treball que des de la regidoria de la dona s'està portant, anem més enllà amb aquesta signatura i que des d'ací convide no sols als regidors sinó a tota la ciutadania a signar el pacte individualment. Les 3 regidores de Compromís el signaren individualment el 16 d'octubre. És molt senzill, podeu veure tots els objectius, totes les estratègies i totes les mesures que es volen portar a terme en la pàgina web sumatalpacte.com, i per tant és d'agrair i a més és molt interessant que per unanimitat continuem en aquesta política que es fa no només des del punt de vista local, des de l'administració local, sinó també de l'administració de la Generalitat. El nostre vot serà a favor.